Els massips i massipes d'Arenys de Mar van rebre ahir en un emotiu homenatge al Premi Petit Tresor dels Països Catalans, un reconeixement que atorga el programa Mans de Catalunya Ràdio. A més, es va fer entrega de l'almorratge d'honor a Antoni Pardo. L'acte es va dur a terme al Teatre Principal i va ser presentat per dos companys de Ràdio Arenys, Sílvia Cano i Marc Navarro. Un dels moments més emocionants de l'acte va ser l'entrega de l'almorratge d'honor a Antoni Pardo, un guardó que pretén reconèixer la trajectòria d'un arenyenc que ha lluitat per tirar endavant la tradició de Sant Roc. Antoni Pardo es va mostrar molt satisfet pel reconeixement rebut. Doncs molt bé, molt content. Per mi és una gran satisfacció, també, per què no dir-ho, un gran honor tal com està, que el primer reconeixement en un acte oficial s'hagi donat a la meva persona degut a aquesta dilatada trajectòria que fa anys que porto, tants com més de 60. A la cerimònia hi van ser presents la regidora de Cultura de l'Ajuntament, Susana Mir, l'alcalde de la vila, Estanis Forç, i l'administrador gros del patronat, Aitor Sampera. Tots ells van agrair la implicació d'Antoni Pardo i del patronat de Sant Roc per l'impuls de la festa. Quim Rutllant, director del programa Mans de Catalunya Ràdio, va destacar la importància de mantenir perquè les tradicions catalanes. És la cultura de base, la cultura que aixecarà una vegada més el nostre país entremig d'aquest moment tan difícil que estem vivint, però segur que ens reformarem. En nom de tot l'equip del programa, de l'Ester, d'en Sergi, de l'Helena, de tota la gent de Catalunya Ràdio, gràcies, massius, moltes felicitats. El mateix Quim Rutllant, juntament amb el director de Catalunya Ràdio, Ramon Mateu, van ser els encarregats d'entregar el diploma al guanyador Aitor Sampera, que va destacar l'emotivitat de l'acte i va agrair als arenyencs el fet de mantenir viva la tradició. Però ha sigut un acte molt emotiu, ha sigut un acte que tots els arenyencs estàvem esperant amb candeletes, sobretot el patronat de Sant Roc estava també molt nerviós per aquest acte. S'ha de felicitar l'organització de membres de la Junta per com han creat aquesta entrega. Bé, han vingut Catalunya Ràdio, ens ha entregat el premi, ha sigut un acte que ha fet molta patxoca. I després nosaltres hem fet una entrega d'un almorratge d'honor al Toni Pardo per doncs, tots els 30 anys que s'ha dedicat a l'esforç que ha fet per al patronat. Els arenyencs i arenyenques que van assistir a la gala coincidien en que va ser una cerimònia molt emotiva. Molt bé, molt maco. Contentíssima. Ha semblat molt bonic i molt emotiu. Perquè també, és clar, he tingut els fills de massips i tot, ho recordes i és molt bonic. I l'Antoni Pardo s'ho mereixia. Ha sigut bonic, eh? Fabulós. Molt bé, ho heu fet perfecte, eh? Perfecte. Molt maco. Tot molt bé, molt bé, molt bé. Estic emocionada. Sí, emocionada. Ha sigut una cosa estupenda. S'ho mereixia en Pardo, però vaja, molt ben treballat tot, eh? Es veu que s'ha treballat molt de valent. El que ho heu organitzat ho heu treballat molt bé i ho heu fet, vaja, més, no es pot demanar més. A l'acte també hi van assistir representants del Drac de Vilafranca del Penedès, un dels finalistes del concurs Mans, que va intercanviar obsequis amb el patronat de Sant Roc.